Marisa Gonyí va néixer el primer dia que va sentir interès per saber com anava aquest món. Les primeres declaracions que va escoltar foren «El parto ha ido perfecto, esta niña es preciosa», a la que ella va contestar «¿Serà pelota el tio?» Veurement si ets tan simpàtic quan comencin les retallades en sanitat i quan te traslladin a Son Espases. O sigui, tu vens a Mallorca l'any 89, repeteixes el 90 i no penses que l'any 2013 estaràs aquí asseguda. No, vull dir que l'any 2013 sí que no. estaràs a Mallorca. No t'ho plantejaves de dir... No, la veritat és que Mallorca en el principi va ser una casualitat, el primer estiu. Ara, després, quan vaig acabar la carrera, sí que va ser triat Mallorca. O sigui, jo quan vaig venir aquí la primera vegada va ser una casualitat, ja t'he dit. Però en acabar havia tres opcions. Quedar-me a Pamplona, continuar a l'agència EFE, anar a Madrid, que tenia una beca, m'havien donat una beca de Ràdio Nacional, o venir a Mallorca a fer unes pràctiques en el diari de Mallorca. I jo, sincerament, m'havia agradat molt Mallorca, trobava que era un puesto per exercir el periodisme interessant. Jo no m'agradaven molt les grans, jo som nascuda a Pamplona i m'agradava més un tamany mig de ciutat, i Mallorca jo crec i Palma m'oferien un espai divers, bastant obert al món, on trobaves històries interessants, personatges interessants, podies exercir el periodisme i a més gaudir d'un puesto per viure magnífic. I jo crec que reunia totes les condicions i vaig triar Mallorca ben triada, no me'n penedit mai. Vaig trobar que la gent mai deixa una porta tancada del tot si pot, perquè mai se sap, i això supos que també ho dona que vius a una illa i que t'has de tornar a trobar, sí o sí. I això jo crec que marca un poc el caràcter mallorquí. No és apassionat de res, però a vegades si li toquen un poc la moral també respon. També contesta, Tot respostes lliures. Tot respostes lliures se saben què és, no? Són aquestes rodes de premsa que ara estan de moda que no se poden fer preguntes. O que se fan preguntes i responen el que volen, no? Sí. Efectivament. Aquesta ho he encertat? No. Tampoc. Explica-li que és un total, per favor. Una declaració, total. Sí, de fàcil. Em pregunta, abans. Sí. Això era quan se feien preguntes. Quan se feien preguntes, ara ja... Gràcies per la col·laboració, Julià. Encantat. Bé, està molt interessant. Sí. Molt il·lustratiu. Nosaltres vam fer una feina periodística, però aquí va haver, crec que eren 11 o 12 ciutadans que varen anar a la justícia i varen dir a la fiscalia això està passant a Mallorca, això s'està publicant, volem que s'investigui. A partir d'aquí, la fiscalia inicia una investigació que va cap al davant, hi ha una acció política de partits polítics, de determinats eurodiputats que varen anar al Parlament Europeu, se va fer una investigació allà i a partir de la història de Mallorca se va composar tot un mapa d'això, de càrceles secretes i de terrorisme practicat des de l'Estat, des dels Estats Units. És la feina de la qual te sents més orgullosa, per el que estàs explicant, o sigui, va remoure molt l'arbre, no? Van caure moltes... Hombre, jo crec que és una feina que sincerament el resultat supera els seus autors i tot. Jo crec que és una feina molt difícil de superar, un escut periodístic a nivell periodístic molt important, però també crec que va ser una feina que va posar de manifest una violació dels drets humans que curiosament després un espera que s'arreglin les coses i què passa? Que els Estats Units legalitzen la tortura i ja està tot arreglat, o sigui, magnífic. De totes les promeses polítiques que s'havien fet, de ballarem impostos, crearem puestos de feina, l'únic que s'ha complit ha estat el de Televisió de Mallorca, el de Ràdio i Televisió de Mallorca, per jo, però bueno. Ràdio i Televisió de Mallorca va néixer per una idea de recuperar aquestes televisions locals que van ser els corresponsals, una bona idea, però que també, malauradament, sempre hi ha gent profitosa que se vol aprofitar de les coses i va tenir un origen corrupte que s'està investigant en aquell moment. Havia dues televisions perquè l'oportunitat política així s'havia fet. La Maria Antònia Mular tenia una televisió i en Jaume Matas tenia una altra. Vull dir, punt, això va néixer un poc així i després, clar, això tenim aquí, què fem ara? I és que aquí donen pasta al fomento del turisme, per promocionar el turisme. Hi ha dobbers per fer moltes coses, vull dir, i donar una petita aportació pública a fer indústria audiovisual, jo crec que era interessant des d'un punt de vista industrial, però és que a part és un dret ciutadà a la informació. Ella pot ser perfectament la model audiovisual, sí o no? Per tant, anem a veure, si no te sap greu, se pot aixecar? Sí, no sé si el micròfon l'haurem de llevar, no, de moment. No, per feina.
feina. Val. Conceptes, no? Concepte. Internalització, no? No internalitzar, no? Això, com els serveis informatius de Ràdio i Televisió de Mallorca, no? Que estaven internalitzats. Si es fica la panxa cap endins i els morrets cap a de fora. Això és internalitzar. Externalitzar. Internalitzar. Molt bé. Internalitzant directius, externalitzant treballador, ¿no? Usted, por ejemplo, no le he escuchado nunca decir la palabra rescate. ¿Rescate? ¿Qué significa? No, usted dijo, que lo tengo por aquí, préstamo en condiciones extremadamente favorables. Exactamente, pues eso. Es que no sé qué me está diciendo usted, está claro. Rescate. Más claro y transparente agua. No, siga con sus eufemismos. En diversos àmbits tens gent que està treballant la denúncia, no? Però la feina de la comunicació de la informació jo crec que té un ofici i que el periodista, com t'he dit, jo crec que el model de la rapidesa, que crec que té més competidors, i té el model de la profunditat i el criteri, on crec que és el camí que realment li quedarà. A vegades abans igual estaven en formats documentals, pues, jo què sé, una hora era lo normal, de cada vegada te demanen també coses pues, més de 3 minuts, 5 minuts, contar tot un poc ràpid, condensat. No I sabem bueno, cap a on és ens la duu tot societat això, de la pressa que ens afecta també un poc a tots.